Titus està molt enfadat. Avui a la plaça, en Màrius li ha guanyat 3 partides a les dames. Tothom ho ha vist. Se sent molt humiliat i desafia en Màrius i l'Helena. No et pensis que això quedarà així. Sóc un romà. Demostreu-me que sou valents. Aquesta nit, després de sopar, quan tothom ja sigui al llit, veniu a casa meva. Trobareu la porta oberta. Deixaré que m'acompanyeu a un lloc. La casa del Titus està situada a l'esquerra de la riera, una mica més avall de les termes. El pare del Titus és el director de la Seca, la fàbrica de monedes de la vila romana d'Il Turo. Per això, la casa, plena de mosaics, és una de les més luxoses. A la seva habitació, en Titus espera que el pare s'adormi. Quan li arriben els roncs, amb molt de compte, surt i camina a les fosques pel llarg i fred passadís que du a la porta principal. Un cop allà, es mira de reüll les 2 estàtues que custodien la casa. Sempre li han fet por. A poc, obre la porta i de seguida veu unes ombres que s'acosten. Són en Màrius i l'Helena. No han trobat ningú pel carrer. Tothom dorm a Il Turo. En Titus agafa la torxa que hi ha a la porta i il·lumina el pany de la Seca. L'Helena avança cap a la taula que hi ha al fons de la cambra. La llum de la lluna entrant per la finestra la il·lumina. És plena de monedes de bronze. En una de les passes, l'Helena nota un ativentor al turmell, però ja no té temps d'adonar-se que hi ha una corda finíssima travessant horitzontalment la cambra. Només sent una punxada al pit. L'Helena està petrificada. La lluna plena il·lumina el jardí interior de la casa d'en Màrius i l'Helena. L'àvia Bereta ha estat molt capficada tot el camí des de la Seca. Ara els fa seure a terra per explicar-los tot allò que necessita per elaborar l'antídot del verí petrificador. Molsa invisible de la muralla del poblat ibèric, ala de ratpenat blanc i sord de la cova del sol i de la lluna, cargols ventosa del passadís secret i aigua bruta de Romamandrós. El poblat ibèric està en silenci, però de tant en tant senten gossos bordar. Encara és fosc. Després de caminar molta estona intentant no fer cap mena de soroll, en Màrius i en Titus arriben a la muralla oest. La tortuga treu el cap de la closca i ensuma la muralla. Estira el coll i treu una petita llengua amb la qual comença a llapar la pedra. En Màrius i en Titus se la miren incrèduls, però queden meravellats quan veuen aparèixer del no-res un tou de molsa fluorescent enganxat a la roca. La tortuga camina i quan s'atura és el Màrius qui s'ajupa allà per la roca. Ja estan a punt d'arribar al cim de la muntanya de Burriac quan el sol comença a escalfar al matí. Entre els matolls, en Titus veu l'entrada d'una cova. Els 2 nens entren amb precaució. La cova és més gran del que sembla des de fora. La llum va desapareixent a mesura que avancen. Arriba un moment en què la foscor és total. En Titus encén la torxa que porta a la bossa i milers de ratpenats que eren penjats del sostre comencen a volar al voltant de tots 2. Les seves ales negres es mouen ràpidament i colpegen amb violència tot allò que toquen. En Màrius cau a terra i una munió de ratpenats el rodegen i l'ataquen. En Màrius i en Titus entren dins del túnel. En Màrius porta el ratpenat a l'espatlla. Una corda uneix una de les potetes de l'animal amb el seu canell dret. Una pudor embafadora ho empastifa tot. Tenen ganes de vomitar i es lliguen els mocadors a la cara tapant-se el nas i la boca. De moment, però, no veuen cap cargol per enlloc. El passadís fa baixada i no tenen on agafar-se. El terra està enfangat. De sobte, en Titus topa amb una pedra i cau de cul. Llisca passadís avall i atropella en Màrius. Un revolt els atura i acaben damunt d'un moc enganxós i molt pudent que enrampa en contacte amb la pell. Les parets són plenes de cargols ventosa. Els nens surten de la cambra dels forns. Ja no els cal la torxa. Hi ha llànties d'oli per tot arreu. Van entrant a les sales, però no hi ha rastre del vigilant. De sobte, els arriba una veu del final del passadís. La imatge els fa pixar de riure. Un home alt, gros i molt pelut s'està despullant mentre canta i balla. Amb una delicadesa extrema, suca el dit gros del peu a la gran banyera on acaba submergint-se.
L'àvia Dereta suca la mà dins de l'ungüent i li frega amorosament el pit a l'Helena. Els dos nens escolten l'àvia murmurar unes paraules molt estranyes. Esperen. Sembla que l'antídot no acaba de funcionar, però de sobte se sent un fil de veu. No vull anar al llit, tinc gana.